determinant potser va a més. La campanya del Mil·lenni de Nacions Unides i l'Ajuntament de Barcelona han unit les seves forces per dedicar la Marató de Barcelona 2010, aquest any, als objectius de desenvolupament del mil·lenni. Els objectius del mil·lenni es van signar l'any 2000, van ser 189 caps d'estat i de govern que es van comprometre a assolir aquests 8 objectius que plantegen la lluita contra la pobresa en totes les seves dimensions. Això vol dir lluitar contra la pobresa en la seva dimensió de fam, de salut, d'educació, de gènere, de medi ambient, i plantegen també una divisió de responsabilitats entre els països del nord i els països del sud. La campanya del mil·lenni de Nacions Unides i l'Ajuntament de Barcelona promouen en el marc de la Marató aquests 8 objectius del mil·lenni, que inclouen també una data límit pel seu assoliment, que és l'any 2015. Aleshores, l'Ajuntament de Barcelona ha posat en marxa aquest projecte que dins de la Marató puguem explicar el que són aquests objectius i com a través de l'esport es pot arribar a l'educació i a donar, a respectar els drets humans. En el marc de la Marató estem recollint el suport de la gent, el suport de la ciutadania pels objectius del mil·lenni a través de fotografies. Són fotografies que la gent es fa, que nosaltres oferim a la gent i convidem a fer-se, de manera simbòlica, sostenint cadascun dels objectius del mil·lenni. Que el govern consumeix.